Molt bona tarda a tothom. Bé, ens trobem a les declaracions que fem habitualment després del plenari d'aquest mes de febrer. Hem portat diversos punts que hem aprovat sense més, perquè són tràmits de gestió administratius, com la declaració de les obres de manteniment i consolidació de l'Observatori de l'Ebre d'especial interès i utilitat municipal per concórrer circumstàncies culturals i divulgatives. L'hem aprovat. Hem aprovat la resolució del contracte de concessió d'obra pública de la piscina coberta climatitzada de Roquetes. I després hem aprovat també una moció que ha presentat el grup municipal de Junts referent a la neteja i manteniment de parcel·les, perquè clar, tenen raó, hi ha diverses parcel·les aquí a Roquetes que fa falta, sobretot la parcel·la que hi ha contigua al CAP, que tot i ser privades, pues, l'Ajuntament té una responsabilitat que ha de fer valdre, no?, respecte a la neteja i manteniment d'aquestes parcel·les, i per això hem votat a favor. Després, i punt important, i aquí sí que m'agradaria explayar-me una mica més perquè crec que requereix les explicacions pertinents, s'ha portat a aprovació l'establiment del servei públic de la llar d'infants, la Caramella, i el seu reglament regulador. És un punt important en el qual des del grup municipal dels socialistes hem manifestat el vot desfavorable i m'agradaria explicar-vos els motius. Com a polítics d'esquerres i progressistes que som, volem vetllar o hem de vetllar per la implementació de polítiques públiques que garanteixin els drets de la ciutadania i la igualtat entre ciutadans i ciutadanes. El dret a l'educació és un d'ells i concretament en l'etapa educativa 0-3 anys no s'havia apostat encara per aquest servei públic aquí a Roquetes. Fa molts anys que des del nostre grup defensem la necessitat de la creació d'una llar d'infants pública i ara l'equip de govern d'Esquerra Republicana ha decidit implementar el projecte per aprofitar una ajuda, una subvenció que ens arriba dels fons Next Generation. Sempre hem pensat que hi ha projectes com este que són cabdals per a la transformació dels municipis i que han de ser objecte de debat i consens per part de totes les formacions polítiques, a fi de remar tots i totes en la mateixa direcció, transcendint els interessos partidistes. Això és el que hem fet des del PSC des del principi, intentant dialogar i fer propostes, també ara en el tema de la llar d'infants, amb la finalitat d'arribar a un consens, amb la finalitat de fer política útil i aportar el millor de cadascuna de les parts, però malauradament no ha estat possible. Ens hem topat amb un govern que aplica el diàleg, però la recerca de consens no. El projecte de la llar d'infants és un projecte, ja ho hem dit en nombroses ocasions, que ha nascut condicionat a les presses de complir amb els terminis. I en conseqüència ens trobem en una aprovació del reglament també molt marcat per les presses. I clar, tant d'anar a córrer cuita, no hi ha temps per a valorar aportacions que no siguin les del propi govern. És un model amb el qual no hi estem d'acord i creiem que va en detriment de la qualitat en les polítiques públiques que es porten a terme. I hem de dir, en aquest cas, i molt al nostre pesar, que no hi ha consens en el reglament de la llar d'infants i en coherència en això hem decidit votar desfavorablement. Han adequat el model del reglament ofert pel Departament d'Educació, és que realment és un model marc, però no s'han atrevit a fer modificacions que acotessin millor la població diana del servei de la llar d'infants tenint en compte les desigualtats socials. Volem remarcar aquí que el document marc és un document ampli, general, per a donar lloc a que cada municipi faci les aportacions necessàries i ho ajuste a la seva realitat. I és aquí on nosaltres creiem que des de la voluntat política s'hauria pogut aprofundir més en aquesta realitat i en aquestes desigualtats. S'haguessin pogut introduir punts de millora o d'ampliació d'aquest servei. I és que ens trobem en un reglament que discrimina negativament les persones en condicions socials i econòmiques més desfavorables en quant a l'accés al servei, prioritzant la proximitat geogràfica o el tenir germans o germanes estudiant al mateix centre, per davant de la necessitat
o la vulnerabilitat socioeconòmica, agafant com a únic indicador el cobrament per la unitat familiar de la renta garantida de ciutadania. Està comprovat que aquesta renda garantida de ciutadania només arriba a un 8% de les persones en risc de pobresa. No podem donar l'esquena a la realitat. Segons l'última enquesta de l'IDESCAT, la població catalana en situació de risc de pobresa o exclusió social arriba al 24,4% i va pujant. I també, segons les dades, hi ha famílies en situació de pobresa o exclusió social que no reben ajudes en forma de renda o ingrés. La nostra proposta era la d'incloure aquelles famílies que, a banda de la renda garantida de ciutadania, cobren l'ingrés mínim vital, incloure en el barem per a aquelles persones que, com ja he dit, quedaven fora d'aquests supòsits, augmentar-ne la puntuació a fi d'equiparar-la en sentit de prioritat. També és veritat que, en quant a la localització geogràfica, tampoc es té en compte la xarxa de suport familiar que poden representar els iaios o les iaies que sí que viuen a Roquetes i que moltes vegades són els qui es fan càrrec en determinats moments dels infants. Un altre dels punts en els quals no hi estem d'acord és en l'oferta del servei de Carmanyola. Creiem que és poc ambiciós en l'oferta de serveis vinculats a la llar d'infants, com és el servei de menjador, optant directament per aquest primer servei de Carmanyola. Bé, és un servei que es pot ampliar en un futur, però que d'entrada creiem que hauríem d'haver tingut en compte perquè el tema dels àpats que es poden realitzar a la llar d'infants o a l'escola també són un punt important en quant a la igualtat. Sabem que els nens, hi ha molts nens precisament que estan en aquesta situació de risc, que l'únic àpat en condicions que fan al dia és l'àpat que fan a l'escola, no? I era una oportunitat molt clara d'incidir en aquest aspecte, sense tenir en compte el fet de treballar el fet de l'alimentació amb els infants, oferir una alimentació sana, equilibrada, i també el fet de no patir en l'acte de l'alimentació el tema de les comparacions i les desigualtats en quant a les possibilitats alimentàries de cada família. Bé, i dit això, també un altre dels punts que creiem important és el fet de que es contempli que els 2 mesos d'impagament de les mensualitats de la llar d'infants s'expulsi directament a l'infant de la llar d'infants. Aquí creiem que és necessari fer una diagnosi, tocar la porta de les famílies, veure la seva realitat, veure què és el que passa en aquelles llars i, en tot cas, des de l'Ajuntament, des dels serveis socials, posar les mesures que solventin això abans de contemplar el fet de fer fora l'infant de la llar d'infants. Perquè, clar, els hem de protegir, els infants, i hem de protegir el seu dret a l'educació. I d'això es tracta, no? De fer polítiques que protegeixin aquests drets i de que protegeixin també els infants, sobretot. Davant d'això, i com és habitual, davant el vot desfavorable o el vot en contra per part del grup socialista, el govern ha respost, com sempre, fent al·lusions a actuacions que s'han portat a terme des de la política general doncs des de fa 15-20 anys, que és deslocalitzar la problemàtica i el debat que estem tenint avui en el plenari i, com no, bé, inclús arribar a explicar algunes coses que realment no són veritat. I és que finalment et fan posar seriós i aquí m'agradaria, ja per acabar, fer algunes puntualitzacions o contestar algunes de les coses que s'han dit des de l'equip de govern, ja sigui el regidor Siscoller o l'alcalde de Roquetes. Vull aquí remarcar que en cap moment des del grup socialista hem posat en dubte i de fet valorem la feina que han fet els tècnics per elaborar aquest reglament, però sí que és veritat que la nostra feina
era dialogar amb l'equip de govern i tindre una incidència com a polítics com són en les polítiques que es contemplaven en aquest reglament, que és adequat des del punt de vista tècnic, però a nivell polític ni busca el consens amb nosaltres ni creiem que és del tot inclusiu. De fet, creiem que és fortament discriminatori en alguns aspectes, com ja he explicat. Se mos ha preguntat quantes vegades hem parlat amb els tècnics i la veritat és que amb qui hem parlat ha sigut amb el propi alcalde i amb la regidora de l'àrea per posar sobre la taula aquests punts, aquestes propostes que nosaltres volíem fer. El fet de que es posi en dubte de que ens haguem dirigit al govern ens fa remarcar, i aquí ho vull explicar clarament, que sí, que ens hem reunit i que hem intentat fins a l'últim moment fer que aquests punts es tinguessin en compte, no?, i fer les adequades modificacions d'aquest reglament en base a la recerca de consens. No ha estat possible, se'ns ha tancat la porta, no hi ha hagut realment voluntat política d'això, i una altra de les preguntes que ens han llançat ha sigut quants municipis, segurament de les nostres terres governats pel PSC, estan treballant en aquest mateix reglament. I jo els vull d'aquí contestar que segurament molts, basats en el document marc, però amb les precisions que cada ajuntament vol incloure. Sense anar més lluny, aquí al costat mateix tenim l'Ajuntament de Tortosa, que també es basa en el mateix document marc, però ha inclòs unes clàusules que tenen en compte les dificultats socioeconòmiques de les famílies. I bé, al final hem acabat el mateix tema i aquí se m'escapa el somriure, però no fa riure realment que al final acabin recorrint al tema de la piscina municipal per a justificar que durant 16 anys o més aquí no hi ha hagut una llar d'infants. Em sembla realment lamentable. Els socialistes, com ja he dit, fa més de 16 anys que no estem al govern. Estem a l'oposició intentant que se'ns escolti, fent valer els vots d'aquelles persones que van depositar en el nostre projecte i en nosaltres la seva confiança, i s'ha de tindre clar que el PSC no regala aprovacions, no regala vots, volem poder incidir, volem poder negociar, pactar i arribar en aquest consens que ara per ara se mos està negant. Des d'aquí donar les gràcies a totes les persones que mos segueixen. I bé, per últim, ja abans d'acabar, m'agradaria l'últim punt que hem realitzat al plenari és el tema dels precs. Al moment dels precs i preguntes al govern hem fet dues preguntes que van encaminades a l'àmbit de la salut, que fan referència al Departament de Salut. Una és la necessitat de disposar de més cadires de rodes al CAP per a la gent que aparca i té problemes de mobilitat, que no es pot desplaçar correctament o senzillament no es pot desplaçar, que pugui tindre una cadira de rodes per a assegurar l'accessibilitat al nostre CAP. Ens han contestat que bé, és una demanda que ja han elevat al departament. I l'altra, i finalment l'últim prec que han portat a terme, ha estat un prec pel que fa al consultori de la Ravaleta, de la Raval de Cristó. Bé, anem veient com els horaris dels consultoris de la Raval de Cristó són molt irregulars. Són horaris 3 o 4 dies que no tenen fixat un horari, i moltes vegades, per no dir quasi sempre, la forma de comunicació d'aquests horaris és a través de xarxes, ja sigui WhatsApp, ja sigui Bando, i aquelles persones grans, aquelles persones que tenen més dificultat per accedir al món digital, que pateixen més la bretxa digital, o no se n'enteren d'aquests horaris, o realment quan se n'enteren és ja tard per a poder anar a la visita o poder demanar la visita. Hem demanat que també es demani al departament, no?, el fet de poder fixar uns horaris continuats estables al consultori de la Ravaleta, i que es comuniquin també per altres vies que no siguin digitals i que aproximin aquesta informació als ciutadans
que evidentment no tenen accés a aquests mitjans digitals. I ara sí, moltes gràcies a tothom i fins al proper mes. Gràcies.